Buenas tardes, noches, queridos telespectadores de TV4 y bienvenidos a una nueva entrega del Cultural Quadern en Blanc, la número 604, vigésima primera en esta nueva casa TV4 desde Villarreal para toda la comunidad valenciana. Y hoy, como siempre, recibimos a muchos invitados. Ya tenemos en el plató al que va a ser el primero de ellos. Se trata del escritor Vicent Uso, al que vamos a dar la bienvenida. Vicent, molt bona vesprada. Hola, bona vesprada. Benvingut a Quadern en Blanc. Gracias. Él es el autor de Les veus y la boira, la novela 13ª en su andadura, de la que vamos a charlar con él. Nos recibiremos también a más escritores, a la escritora María Luisa Piña, a la escritora Pilar Bellés y al escritor Javier Mas. Cerraremos con el chef del casino antiguo de Castellón y con el artista que ha diseñado la carta para la temporada de invierno, Pascual Cándido, y el chef Hugo, que es como se hace llamar. Esto en cuanto a la nómina de invitados. En lo que se refiere a los reportajes, bueno, mucha música y también arte, la que van a poder contemplar. Noticias de lo que está pasando por la provincia de Castellón, noticias culturales y libros, como siempre, de la mano de la librería Argot. Por tanto, ponemos nuestro cronómetro a cero y empezamos a charlar con nuestro primer invitado, Vicent Uso. Pues hablamos con Vicent Uso de Les veus y la boira, su 13ª novela, como me comentaba, premio Alfons el Magnànim de narrativa. En primer lugar, Vicent, enhorabuena por el premio, porque me imagino que, y lo hemos comentado alguna vez, son un aliento, un acicate, ¿no?, para continuar en esto. Sí, clar, d'entrada és el reconeixement d'un grup d'experts, normalment els jurats es conformen experts, i l'aval, a més, de la trajectòria de l'Alfons el Magnànim, que és un dels premis importants que tenim, no? Per tant, sempre no és l'únic estímul i no és el principal estímul que ha de tindre un escriptor. El principal estímul d'un escriptor ha de ser d'entrada l'obra i després els lectors, però evidentment ajuda a alçar l'ànim i ajuda a difondre l'obra i és important, clar. Una obra y una trayectoria, porque me comentabas 13ª novela en 23-24 años, està molt bé. Bueno, és el fruit de moltes hores de treball, perquè aquests 23-24 anys han sigut bàsicament treball diari, és a dir, les novel·les, 13 com podrien ser, unes poques més, unes poques menys, són el fruit de moltes hores davant de l'ordenador, simplement, i de molts esforços i d'aprendre cada dia, de fixar-te en les coses, en fi, del que ha de fer un escriptor. Robándole muchas horas a todo, me imagino. No, perquè sí, però sí, en el sentit que ho dius, però no tampoc perquè li apassiona la literatura, li apassiona escriure, no podria viure sense llegir i no podria viure sense escriure, i per tant, encara que de vegades preferiries anar a fer-te una cervesa amb els amics que quedar-te a casa, has de quedar-te a casa perquè has de treballar, però ho fa en gust i en satisfacció i per tant no són hores que pesen. ¿Puedes decir que tienes un trabajo y un oficio? Sí, jo considero que el d'escriure és un ofici. Un ofici que lamentablement hi ha molt poca gent a la qual li puga donar de menjar i potser en algun moment ens hauríem de plantejar si un país és un país normal quan pot pagar els seus fusters o els seus mecànics i no pot pagar els seus escriptors, però és un debat que ens duria molt lluny. Però en tot cas sí que és un ofici des del rigor, des de la constància i des del compromís amb la feina i amb els lectors, evidentment. Les veus y la boira, 13ª novela de Vicent Uso, premio Alfons el Magnànim de narrativa. Me comentabas, muy vinculada a Castellón, ¿no? Sí, en general totes les meves novel·les tenen a veure amb el meu entorn immediat. El que passa és que aquesta, diguem, és especial en el sentit que el centre neuràlgic de la narració és un paisatge concret. Jo normalment ambiente les meves novel·les a la vila, que és una espècie de ciutat mediterrània que podria ser Vila-real però podria no ser-ho, és a dir, que és una ciutat mig real, mig inventada, però esta vegada més centrada en paisatges reals. El Peníscola, per exemple, el Grau de Castelló,
el sud de França, els Pirineus francesos, algun poble de la Manxa, algun poble del sud del País Valencià i sobretot les Illes Columbretes, que són l'epicentre, diguem, de la narració. ¿Qué tienen las Islas Columbretes que tanto atraen a los que escriben? En el meu cas, una atracció que venia des de molt xicotet, perquè quan jo era menut, quan jo jugava encara en pantalons curts i un baló, jo sentia parlar de les Columbretes com un lloc al qual no es podia arribar. Després, amb el temps, són molt més accessibles, ara n'hi ha viatges organitzats, n'hi ha gent vivint allí, cuidant de la reserva, etc. Però en aquell moment era com una cosa mítica, com aquelles illes del tresor que eixien en les novel·les d'aventures que jo llegia. Després he descobert que, més enllà de tota aquesta mitologia, que també és possible en les illes, i tenen una història plena de pirates, de contrabandistes, d'aïllament, quan estaven els faroners, etc., n'hi ha un entorn fantàstic, és a dir, és un volcà amb unes roques salvatges i absolutament meravelloses, unes aigües pures, transparents on fos tot, i un entorn que quan gires el cap de tramuntana i entres al mig t'ofereix una imatge, una primera imatge absolutament colpidora. Jo he estat algunes vegades i estic profundament enamorat de les Columbretes. La novela narra un proceso de investigación y hace un repaso, ¿no?, a eventos del siglo pasado, fundamentalmente. Cuéntanos un poco, sin desmenuzar, qué consiste la trama de Les Veus i la Boira. Sí, perquè totes les novel·les, a banda de parlar d'aquestes coses, dels paisatges, etc., necessiten una història que explicar. La història que expliquen Les Veus i la Boira partís d'una troballa, la troballa d'un taüt buit, que porta al fill de la persona que hauria d'estar en el taüt i no estava, a investigar què havia passat. Aquesta investigació el portarà a la mort en unes circumstàncies que se desvelaran al llarg de la novel·la i, per suposada, en aquell moment para aquella investigació que després, 20 anys més tard, reprendrà el seu fill contra l'oposició de la seva mare. Per tant, el fill intenta saber per què el taüt de la seva àvia estava buit i per què el seu pare va morir quan intentava fer-se aquelles preguntes. A partir d'aquest punt, el portarem, el protagonista, el seguirem a trobar-se amb una sèrie de gent que li van explicant cadascú la seva visió i la seva part d'una història que té a veure amb la seva família, que està arrelada també en els últims 70 anys del segle XX i, per tant, puntualment van apareixent esdeveniments històrics i que ens fa veure com darrere de l'aparença de normalitat de certes famílies s'amaga un rerefons bastant més fosc del que podríem imaginar. ¿Qué es lo más complicado de esta combinación de ficción con sucesos históricos reales? La complicació principal d'una novel·la sempre és trobar la veu, és a dir, és saber qui explica les coses. I una vegada saps això, la segona pregunta és com les explica. A mi em va costar trobar que la novel·la havia de ser explicada pels protagonistes. És a dir, tot i que el fil és la investigació que porta Mateu, el periodista al qual al·ludíem abans, realment el que escoltem cada vegada són els testimonis de tota aquella gent que ell va entrevistant. Arribar a la conclusió que aquesta era la manera de funcionar que al meu entendre era la més adequada per explicar la història és el que sempre costa un procés més gran. Després t'has de posar en les personalitats dels personatges, però això passa en totes les novel·les, has de trobar la seva veu perquè cadascú parla, cadascú ha de sonar diferent als altres i tot això és un procés d'aclimatació i de coneixement dels personatges que porta la seva pròpia dinàmica i que costa d'entrar, però una vegada has entrat ja diguem que ja va més sol. ¿Y podría decirse que es una novela coral? D'alguna manera sí, però no del tot. És a dir, a mi m'agraden les novel·les en les que apareixen molts personatges importants i per tant totes les meves novel·les tenen una certa tendència a la coralitat. Aquesta ho és en el sentit que n'hi ha diverses veus que van explicant-nos la història, tot i que el fil conductor és un periodista, però diguem que aquestes veus es reduïssin a 2 o 3 i per tant en tot cas serien 3 o 4 protagonistes principals més que no una novel·la amb 40 personatges com vaig fer per exemple en L'herència del vent del sud on sí que n'hi ha 40 personatges principals. Esta sí que es una novela coral amb totes les paraules. Hablando de lo nuestro, de nuestros lugares, de nuestras tierras, se puede ser universal.
Evidentment, sí, la novel·la, una de les novel·les que a mi més m'agrada i més universals és Cien años de soledad, que parla d'una aldea en la selva de l'Amazones, la selva alta. Per tant, a partir de... és l'única manera de fer literatura, és a dir, Madame Bovary és la història d'una senyora de províncies que vol anar als grans llocs on se mou, diguem, el gran món, però totes les grans novel·les partixen de fets mínims. Per tant, això és una qüestió que no ens podem ni plantejar, perquè al final les pulsions humanes i els personatges, que són els que li donen vida a una novel·la, són igual així que en París que en Estocolm. Rueda de presentaciones, me imagino, has entrado ya en ello, ¿no? Sí, unes poquetes, sí. Hem fet les més pròximes, ara toca València, vam fer també Barcelona en el seu moment, toca Vinaròs, en fi, alguna més Traiguera, alguna altra més. Por si fuera poco, ¿no? Que esto es una faceta añadida, ¿no?, a la labor de escritor. Sí, però bé, hi ha gent que diu que les novel·les han de viatjar soles, jo estaria d'acord, però no em queda més remei que acompanyar-les una mica, i ho faig en gust, perquè, entre altres coses, sempre suposa trobar-te amb lectors. Si no lectors d'aquesta novel·la, que algun també arriba a les presentacions amb la novel·la llegida, i això també s'agraeix, sempre que no explica el final a la resta, però també trobes amb lectors de novel·les anteriors, i d'alguna manera et fa veure aquest fil de continuïtat que té la trajectòria d'un novel·lista. Una novela que nace con un premio ya de una magnitud, como hemos hablado al principio, como es el premio Alfonso el Magnànim. Me imagino que un reconocimiento muy especial, ¿no?, para un escritor. Sí, clar, sobretot per la trajectòria del premi, pel valor que té que el jurat hagi escollit la teva obra, entre moltes altres segurament digníssimes i molt vàlides la majoria, i per tant la satisfacció un poc de que la feina que fas ja està corroborada, diguem, en una primera instància. Després l'han de corroborar els lectors, que és el veritable examen, però d'entrada ja apareix amb la satisfacció de que un jurat té l'avalada i que a més la considera digna d'estar en una llista que ja té un prestigi, i per tant és important. És important i et fa ser més responsable també, perquè has d'estar a l'alçada d'estos valors. Y por encima de los premios, el feedback con el lector, los lectores que ya van leyendo la novela, ¿qué tal? ¿Cómo funciona? Bé, jo suposo que els que no els hagi agradat, que algun hi haurà, no m'ho diuen, però de moment la sensació que tinc és molt bona, fins i tot en comparació a altres novel·les anteriors. És de veres que les xarxes socials ens faciliten molt aquesta dinàmica, però fa poc vam tindre la trobada al Club de Lectura d'ací de Vila-real, del Socarrats. Ja portem 10 anys de trajectòria i els companys van voler llegir Les veus i la boira i van poder interrogar-me. I la veritat és que les sensacions que em van donar eren molt bones, com també són molt bones les crítiques que han anat deixint en la premsa i les reaccions dels lectors que em fan arribar la seva opinió a través de Facebook o a través del correu electrònic. Per tant, estic molt, molt content. Vicent, pues muchísimas gracias por acompañarnos, enhorabuena por Les veus i la boira y endavant. Gràcies a vosaltres. Larga vida y muchas más novelas. Esperem que sí. Aquí estaremos. Gracias. Despedimos a nuestro primer invitado y nos vamos con la música, en este caso la de Marwan, el tema Mi paracaídas, nos la ha pedido Natalia, pues para ti, Natalia, esta canción.